La natura constantment inventa coses. Per exemple, la capacitat d'un organisme de fer front a un nou patogen, com una bactèria. Al nostre grup estudiem els canvis que es donen a nivell de les proteïnes, que fan moltes de les funcions de la cèl·lula. Per identificar aquestes proteïnes, el que fem és llegir els genomes, aquelles parts dels genomes que tenen informació de les proteïnes, que són els gens. Per això utilitzem tècniques de seqüenciació de DNA molt potents que ens permeten llegir els gens. Comparem els gens de diferents organismes i en busquem les diferències. Fent això, hem trobat uns 600 gens que són únics d'humans, que només es troben en l'espècie humana. Aquests gens, almenys alguns d'ells, sabem que poden produir petites proteïnes que s'expressen al cervell o en les cèl·lules germinals. Haurien aparegut segurament per mutacions que es donen a l'atzar i alguns d'aquests gens llavors podrien adquirir noves funcions. En aquest moment estem estudiant quines podrien ser aquestes funcions.